El Fraikin Balonmano Granollers posarà rumb aquest cap de setmana a Rússia, on aquest diumenge a partir de la una del migdia afrontarà la segona jornada de la fase de grups de la Copa EHF. Després de l'empat amb el Holstebro danès i la victòria de dimecres amb el Balonmano Guadalajara a la Lliga, els de Viver s'enfrontaran ara al Sant Petersburg, un rival duríssim i que destaca per la seva potència física. Bueno, es un equipo con mucho lanzamiento exterior, físicamente son rusos, son gente muy grande, con mucho lanzamiento exterior, defensa cerrada, 6-0, muy serios en el trabajo, buen trabajo con pivote, buena subida de contraataque. En fin, habrá que hacer un partido serio, pero creo que tenemos nuestras opciones. Serà una nova entrega europea pels granollerins, que hauran de fer front no només a un equip dels complicats, sinó també a un llarg desplaçament en un calendari més que apretat. Tot un repte per un Fraikin que continua viu a les tres competicions en joc, la Lliga, la Copa del Rei i la EHF.